Hem vingut a fer aquí és a presentar un conjunt de robots. Són propostes de diferents fabricants que justament el que proposen és que la robòtica educativa serveixi per aprendre. Molt més enllà de qüestions tècniques, que també serveixi per aprendre qualsevol cosa. I de fet, alguns han demostrat que podem arribar a aprendre coses insospitades amb l'ús dels robots. Doncs bé, el taller està dividit en dues parts. Jo he parlat de la nostra experiència en el puntic de Lledoners, que és amb Scratch. I el meu company Lluís, que està al centre penitenciari de Puig de les Basses, ha parlat de la seva experiència amb els robots Ollo. Doncs els interns estaven encantats. Quan es va acabar aquesta sessió, una sola sessió de l'activitat nadalenca, volien més i més, i per això ara mateix estem fent més activitats d'Scratch, ja entrant a dintre dels mòduls també i explicant Scratch, i ho estem intentant dinamitzar molt perquè té molt bona acollida. Hem utilitzat uns robots que es diuen Imagina 3D-Bot, que estan basats en una placa Picaxi que han desenvolupat la gent de Robolot, i la intenció era fer una cosa ràpida, que teníem més o menys apamada, més o menys dirigida, de fer un seguidor de línies. El que pensem és que casa molt amb la idea que tenim nosaltres de com utilitzar les TIC a presons en programes educatius. Aquesta obertura que permet ficar el desenvolupament de moltes competències i pot vincularse a moltes accions educatives que ja duem a terme a presons. I penso que aquest és el potencial principal que té. En l'àmbit penitenciari, jo crec que, per exemple, robots com aquest permetria treballar el que són les emocions. Aquest, per exemple, justament ja s'està treballant amb autisme o amb circumstàncies especials com poden ser aules hospitalàries. Una manera, jo penso que molt atractiva, al final aconseguir que la gent s'aproximi a les TIC i sense voler-ho, aprendre'n. És una eina més que tenen, una opció més que tenen de treballar, de buscar sortides i de després posteriorment reinsertar-se en l'entorn social.